fred arribarà a partir de divendres a la Comunitat Valenciana degut a la presència d'una massa d'aire molt fred i inestable que travessarà la península. Aquesta entrada d'aire fred, juntament amb el pas de diferents sistemes frontals, donarà lloc a un episodi de nevades copioses en zones muntanyenques de la meitat nord i el centre peninsular. En el nostre territori, la cota de neu baixarà als 500-700 metres i es produiran gelades febles en punts de l'interior de la meitat nord. Les mínimes es ressentiran, deixant valors que no arribaran als 10 graus en cap punt de la Comunitat Valenciana. Respecte a l'evolució de la jornada, divendres els intervals nuvolosos seran els protagonistes, sense descartar alguna precipitació feble a l'interior del terç nord. El vent serà de l'oest moderat a fort, disminuint a fluix a la vesprada. Les temperatures màximes també patiran un descens. Només València arribarà als 18 graus. La inestabilitat meteorològica ens acompanyarà durant tot el cap de setmana. Les precipitacions que dissabte afectaran el sud de Castelló avançaran diumenge cap a la resta del territori, deixant pluja a l'interior de la província de València. Les temperatures experimentaran un ascens. Dilluns el sol guanyarà protagonisme, però no es refien perquè baixen les temperatures.